Tenéis llamado el plenario. Pido la palabra al señor secretario. Vale, en primer lloc, la part resolutiva. El primer punt és l'aprovació d'actes de les sessions anteriors. En concret, es tracta de tres actes. Les actes del 24 d'octubre del 2024, les actes del 14 de novembre del 2024 i del 22 de novembre del 2024. Algú partit polític vol fer-se la seva paraula? Senyora Sardà. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, com sempre hem reclamat, pues, demanaríem, per favor, que si es podria fer constar en acta les respostes que ens fan en cada plenari, que ens les donen sobre al finalitzar. Llavors, es quedaria constància de les respostes que ens donen a les nostres preguntes. Gràcies. Senyora Calvella, té la paraula. Bona tarda a tothom. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, nosaltres, respecte a les tres actes, dic que votarem a favor de les dues extraordinàries i respecte a l'acte de la sessió ordinària, tal com hem vingut comentant en les anteriors plenaris, anem a votar en contra, ja que, com hem manifestat també en junta de portaveu també i en els anteriors plenaris, no coneixem l'acte, les contestacions que des de fa dies se donen en sobre tancat al finalitzar el plenari i demanem, per favor, i també que consti en acte sobre aquesta petició que estiguin signades per part de l'alcaldia aquestes respostes que tampoc consten en l'acte. Moltes gràcies. Jo personalment més volia comentar que en el ROM no especifica, només diu que es pot donar les preguntes per escrit i per la qual cosa continuaré demanant en la mateixa dinàmica. A votació. Les votarem una a una. La primera, la ordinària, la del 24 d'octubre de 2024. Vots a favor, vots en contra, abstencions, a més vots a favor de PP, PP i Vox, i el vot en contra de PSOE i Compromís, es pot aprovar l'acte. L'acte de 14 de novembre, extraordinària, vots a favor, vots en contra, abstencions, per unanimitat es pot aprovar. I l'acte de 22 de novembre de 2024, vots a favor, vots en contra, abstencions, per unanimitat es pot aprovar. Jo, a la Universitat Jaume I de Castelló, Fundació Caixa Vinaròs, Ajuntament de Sant Mateu, i Ajuntament de Vinaròs per a la consolidació de la seu nord de la Universitat Jaume I. Li passo la paraula al senyor. En aquest punt hi ha una proposta dictaminada per la Comissió Informativa de l'Àrea de Cultura, Educació, Turisme i Joventut i que proposa al plenari l'adopció del següent acord. Aprovar el conveni descrit en els antecedents i notificar i emplaçar els interessats a l'efecte de que es firme el conveni referenciat. Explica el punt al senyor Mata. Gracias, señora alcaldesa. Bien, lo que se plantea es la propuesta de la aprobación de un convenio renegociado por la Concejalía de Educación que finalmente ha supuesto que se mejore lo que son las condiciones del propio convenio, puesto que se van a seguir prestando los mismos servicios en favor de la ciudadanía de Vinaròs a un coste menor para el ayuntamiento. Se ha reducido la aportación que el ayuntamiento de Vinaròs hará a este colectivo en 2.000 euros, pasamos de aportar 12.000 euros a 10.000 euros sin que el resto de integrantes modifiquen sus aportaciones iniciales, con lo cual no solo se consigue obtener los mismos servicios a un menor coste, que solo por eso ya entendemos es una gestión satisfactoria, sino que además se constata que aquello que se había venido diciendo por parte de algún partido de la oposición, de que se ponía en riesgo la universidad para mayores, o incluso la firma del propio convenio con la Universidad Jaume I, pues se constata una vez más que la realidad les desmiente. No solo se mantiene el convenio, en iguales términos no, en términos más favorables para el Ayuntamiento de Vinaròs, sino que se garantiza que se sigan habilitando los mismos servicios a través de los cuales se daban con anterioridad. Por lo tanto, entendemos que hay motivos para estar satisfechos y alguno de ustedes debería de pedir disculpas a todos aquellos a los que les fueron advirtiendo de que esto iba a poner en riesgo la Universitat Pere Majors en Vinaròs. Una vez más, como decíamos, quedan ustedes desmentidos por la realidad. ¿Algún partido político por fuerza de su palabra? Gracias, señora alcaldesa.
Vale, des de Compromís sí que votarem en contra d'aquest punt, no perquè estem en contra del conveni, al contrari. Vull dir, sempre hem apostat per aquest conveni i així ho hem demostrat en anteriors moments. Hem votat en contra pues, perquè el govern ha decidit pues, això, rebaixar la quantia aportada en aquest conveni, són 2.000 euros, ja ho ha dit el senyor Amat, una quantitat ridícula, si ho comparem amb altres despeses que s'han gastat vostès en el que porten de govern. Però clar, els regidors de Vox ho van catalogar en el seu moment de xiringuito i ahí, pues, llavors ara mateix tenen un problema, no? Rebaixant la quantia i fent veure que han fet un conveni nou i molt més beneficiós que ha dit aquí el senyor Amat, però així n'estan contents i ara mi en futur no replicaran en altres coses, no? Però sí que és cert que estan aconseguint moltes coses i estan llevant tot el que en un inici van dir que consideraven els xiringuitos, ja que, per exemple, se va encarregar la celebració de l'arribada de la flama del Canigó, que com bé tot el món sap, se celebrava des de l'any 1972 a 72, que segons vostès era un acte polític i no és així, ja que eren les associacions les que ho organitzaven. I ho poden demostrar ja que se va fer gràcies a les associacions que ho han recolzat. També van retirar la subvenció dels pressupostos de la Generalitat a la Fundació Caixa Vinaròs per difondre el llegat de Carles Santos i no van fer res quan van tenir temps suficient per poder presentar esmenes a aquests pressupostos de la Generalitat. També van llevar el nom de Carles Santos en els Premis de la Música Valenciana i, algo que és de l'actualitat, heu desmantellat la Unitat Valenciana d'Emergències de la Generalitat i acusant el govern del Botànic que això era un xiringuito. Suposo que a dia d'avui no creuran que això era un xiringuito. Però bé, sí que vostès aposten, no, per el que no són xiringuitos, aposten per fomentar la tortura, ja que, ja ho he dit en anteriors vegades i s'ha comentat aquí també, s'han destinat més de 300.000 euros a una fundació de Madrid, a Todo de Lídia, amb fons públics, que són diners que estem pagant totes les valencianes i tots els valencians. I també van apostar per la celebració del concurs internacional de paella valenciana de Sueca, que per cert se va tirar més de la meitat de paelles, ¿vale? I ens ha costat més de 10.000 euros, que és el que estem aportant ara mateix en aquest nou conveni. I quina repercussió va tindre per a Vinaròs? Pues, sincerament, ninguna. Es veu que encara no han escarmentat en llevar els xiringuitos que vostès diuen, només cal ficar l'exemple com he dit abans, tal qual van entrar PP i Vox aquí a governar la Generalitat, se van carregar la unitat valenciana d'emergències, que això ha suposat a dia d'avui 222 morts de valencianes i valencians, que moltes de les quals se van poder evitar i això es tindria que fer caure la cara de vergonya. Gràcies. Buenas tardes a todos. Señora Paula Cerdá, estamos hablando de la UGI. Y usted me ha hablado de Madrid, me ha hablado de las Cortes Valencianas. Estamos en Vinaròs, ¿verdad? Yo por centrarnos un poco en el pleno. Vinaròs, ¿vale? UGI. Pues mire, para Vox, la UGI no es un chiringuito. El convenio sí que es importante con decirle que el concejal de Familia, Infancia y Juventud se ha reunido con la vicerrectora porque también se puede beneficiar del convenio que estamos ahora mismo sellando con el Ayuntamiento de Vinaròs. Hace poco también salió una nota de prensa donde estábamos celebrando de que ese convenio en el Ayuntamiento no se iba a perder, sino se iba a fortalecer. Entonces, como gobierno municipal, estamos de acuerdo. Lo que sí le pediría, por favor, a la hora de usted pues, traer un planteamiento, intente no mezclar churros con... Y por favor, vamos a la faena, vamos al caso, y estamos hablando de Vinaròs y del convenio con la UGI, que celebramos todos que este convenio sea mejor para Vinaròs, mejor para los vinarosenses, y donde este gobierno municipal lo que se ha comprometido lo ha hecho. Muchas gracias. Señora alcaldesa. Gracias, señora alcaldesa. Bé, abans d'entrar en el punt, simplement per contextualitzar i perquè la gent també ho sàpiga també des de casa, entenc que hem fet un moment de recés a l'inici del plenari perquè hem presentat la moció nosaltres del 25N i Vox ha fet el mateix respecte a la violència contra la dona. Respecte a aquest punt que estem comentant avui, que és el de l'aprovació del nou conveni, m'agradaria començar amb unes declaracions que són les següents. Diu,
En el conveni actual, Vinaròs paga massa per al retorn que té i crec que no es correspon amb la idea d'apostar a la universitat als vinarossencs. Aquestes són paraules de la llavors la regidora de Cultura, Mercedes García, el 25 de juliol, al plenari que proposava la revisió del conveni. Després tenim altres paraules que són les següents. No estem d'acord amb les prestacions que obtenim per la quantitat que paguem en aquest conveni. El que volem és revisar les activitats que es fan i veure quines són les més adequades. Revisarem aquest conveni i ensenyarem un altre més d'acord amb les necessitats d'Ignaròs. Aquestes són paraules de l'alcaldessa i ara també regidora de Cultura, la senyora Miralles, el 25 de juliol també del plenari, que proposava la revisió del conveni. I n'hi ha nosaltres que són els següents que diuen si és per 2.000 euros tampoc passa nada, podem deixar-lo com està. Aquestes són les paraules que el senyor Amat ha portat en tabla a l'Ajuntament de Vinaròs a finals de setembre en una de les reunions per a negociar amb la UGI, la Fundació Caixa Vinaròs i l'Ajuntament per a la Sant Mateu va dir en aquesta reunió. Jo no sé si les sabien aquestes paraules dels companys o no de Vox. Miren, vostès suposo que podran dir el que consideren o el que voldran i ho vendran com voldran. Però vostès no han generat tot aquest enrenou durant aquests mesos per revisar el conveni perquè sigui més just o profitós en les necessitats que vostès consideren que de Vinaròs. Vostès revisen aquest conveni per motivacions polítiques. És simplement una qüestió d'ideologia política, no hi ha més. La motivació política que vostès tenen de noms i cognoms. De nom es diu Vox i de cognom es diu Brito i Calvo. Vostès presenten aquí una rebaixa de, ojo, 2.000 euros, passen d'aportar a la UGI, tal com ha dit el senyor Mat a la seva exposició, de 12.000 a 10.000, com la panacea per a que aquest conveni funcioni millor i tingui un millor retorn als usuaris de la seva nord o de les activitats que s'hi programen. Jo no sé si vostès pensen que la ciutadania de Vinaròs s'hi suplaudit o alguna cosa per l'estil. La nostra pregunta és la següent. Què ha passat per voler rebaixar els 6.000 euros inicials de manera, com hem dit, inicial, tal com s'ha plantejat, a voler rebaixar 2.000 euros? Si la problemàtica no és econòmica del que aporta Vinaròs per retorn que té, llavors, quina és la problemàtica en aquest conveni? Potser, si comparem el conveni del 2020 amb este del 2024, entenguem alguna cosa a la lletra menuda del conveni. Conveni de l'any 2020, en l'apartat 6è, parla de les i diu el següent. L'execució de les modalitats de cooperació previstes en aquest conveni es du a terme a partir d'un programa d'activitats elaborat entre les quatre entitats signatàries del present conveni. Els eixos sobre els quals s'articulen aquestes activitats al territori són Carles Santos Carta Pobla i Memòria Històrica de Vinaròs i els Càtars a Sant Mateu. Aquestes activitats es realitzaran tenint en compte les decisions del conseller assessor i s'adaptaran a les necessitats socials i culturals del moment. En el conveni de l'any 2024, anem a l'apartat 6è, activitats, i posa el següent. L'execució de les modalitats de cooperació previstes en aquest conveni es du a terme a partir d'un programa d'activitats elaborat entre les quatre entitats signatàries del present conveni. Aquestes activitats es realitzaran tenint en compte les decisions del conseller assessor i s'adaptaran a les necessitats socials i culturals del moment. Me permetran la broma, però jo crec que sense ser el dia 22 de desembre acaba de sortir el bordo. Jo crec que és dels més matiners de tots, podríem dir. Vostès, el que han fet ha sigut fer desaparèixer del conveni la frase els eixos sobre els quals s'articulen aquestes activitats al territori seu són Carles Santos, Carta Pobla i Memòria Històrica Vinaròs i els Càtars a Sant Mateu. Literalment s'han carregat aquesta frase del conveni actual. I és que el Gordó en aquest cas també té nom i cognoms, motivacions per ideologia política en contra de la memòria històrica i del llegat de Carles Santos. Suposo que el dels Càtars a Sant Mateu és un dany col·lateral que no estava previst. La veritat que en aquesta informació a la mà creiem que tot comença a quatre més. Ja en el seu moment van posar èmfasi, sobretot la senyora Miralles, l'alcaldessa de la senyora Miralles, en una obra de teatre que s'havia programat a través d'aquest conveni que portava per títol L'enterrador. El problema per a vostè en aquest moment, que era també regidora de Cultura, això va partir amb la senyora García, no era el preu del caché que era de 6.000 euros i el retorn que tenien el públic que havia assistit a la mateixa. El problema per a vostè era polític, de fet, era i és polític pel contingut.
de l'obra. I jo textualment la sinopsi de l'obra molt ràpidament. Se basa libremente en las vivencias de héroes anónimos, como las del enterrador de Paterna, Leoncio Badía Navarro, que, por su determinación, dejaron testimonio de humanidad y dignidad en medio del horror y la barbarie de la guerra civil y la posguerra. En este punto, nosotros, como grupo municipal socialista, hemos hecho una segunda pregunta. ¿A quién incomoda més? ¿Al PBI, al PP, a Vox o als tres per igual, ja que són un equip de govern perfectament cohesionat, com se repeteixen habitualment? A vostès no és que només els passa a nos, a entitats com la Fundació, que són incòmodes per a vostès per la tasca cultural i social que porten a terme. Ja ho van demostrar en el seu moment, PP i Vox retiraren el seu vot a favor dels pressupostos autonòmics, la subvenció de 20.000 euros, per a precisament aquesta fundació i que estaven destinats a posar en valor el llegat de Carles Santos. Ara, el conveni toca, les toca al final. Ara, jo crec que hi ha que parlar amb propietat. A vostès, el que els molesta és que en diners públics municipals es programen propostes o activitats relacionades amb continguts incòmodes per a vostès, com la memòria històrica o el llegat de Carles Santos. Doncs mirem, menys incomoditat i més acció. I ho relaciono molt ràpidament. Els he repetit en juntes de portaveus, comissions, en el passat plenari. Tenen de fa més de 2 mesos en un quartet del cementeri municipal, que resta és una fusillada per franquisme, parlant de la memòria històrica. Una resta que van ser exhumades al cementeri municipal de la nostra ciutat gràcies a diners públics i una subvenció que els governs de progrés van sol·licitar. Entenc que en aquest tema els resulta incòmode políticament, però deixen per favor de posar la seva animadversió a la memòria històrica i paguen el favor de donar almenys per dignitat i memòria que reposa la sepultura digna que mereixen aquestes restes i que saben vostès que la família està reclamant des de fa temps. Miren, vostès tenen la pretensió de presentar avui i aquí aquesta revisió del conveni com un tràmit normal i tranquil enfront de les, com dia el senyor Mat, revisions laborals de l'oposició en el seu moment. Tot seguís endavant, ningú abandona el conveni, com diu el senyor Mat, només són 2.000 euros, i avui així cola per ara que mos encarregat de les activitats. Però llavors, tornem. Si només són 2.000 euros, de portes cap a fora, entenc, per què creen un problema on abans no l'havia? Podrien revisar el conveni, tocar les activitats incòmodes políticament, com han fet, però sense tocar ni un duro. Insistixo, per a què necessiten treure 2.000 euros? Però jo crec que estem en disposició de contestar-los. 31 d'octubre, factura 2024-06-78. Construcción y montaje cruz cementerio con acabado oxidado. Base imposable 1.160 euros. IVA del 21%, 243,50. 21 de novembre de 2024, factura 2024-07-50. Construcción y montaje cruz cementerio con acabado oxidado. Base imposable 1.545 euros. IVA del 21%, 324,45. Total, 3.272 euros. Doncs ja ho tenim. Vostès necessitaven 2.000 euros per a pagar el capritxo del senyor Brito al cementeri municipal, la nova creu del cementeri municipal de Vinaròs. Per cert, agafo les paraules del senyor Brito del 31 d'octubre de 2024. Esta cruz nos trae esperanza en unos días como los que estamos viviendo, tras la terrible tragedia provocada por la Dana en Valencia. Esta cruz nos da fuerzas. Bien, yo, señores y señores del Partit Popular, del PBI i de Vox, ens plantegem què és més polític i ideològic. Rebaixar 2.000 euros a un conveni perquè ens incomoda la seva programació sobre la memòria històrica i el llegat de Carles Santos, o gastar-nos 3.272 euros, de moment, en una creu al cementeri municipal. Jo crec que hi ha una frase que crec que s'ajusta exquisitament a la realitat de les seves accions, en este punt, i que, disculpant-me per davant per la part escatològica de la mateixa, no la interpreten, diu el següent. I és, se nos mea en la cara i dicen que llueve. Miren, vostès, en Ovaris i Collons, venen aquí a vendre-nos la pantomima dels 2.000 euros del conveni, mentre enmig de la tragèdia per la Dana, per una creu al cementeri en un cost com a mínim de més de 3.200 euros per a que ens doni forces. O sigui, què mos estan contant, entonces? A casa algú d'aquest equip de govern, PBI, PP i Vox, li queda un mínim de dignitat per a no haver de defendre aquesta situació tan, almenys, grotesca? Jo, mire, senyor Brito, el partit al que represento, en aquest cas tinc l'oportunitat de representar en aquest tot de paraula,
Respectem escrupulosament que qualsevol ciutadà busque la força, el valor o els ànims a través de la religió, vaig dir per davant. I qualsevol religió, sigui la catòlica, l'ortodoxa, la protestant, la musulmana, la jueva, la budista, qualsevol. Creiem que la llibertat de culte en un país democràtic s'ha de respectar per sobre de tot, però en els espais de culte que pertoquen. Que és un país que en la seva Constitució diu que cap confessió tindrà el títol, almenys, d'estatal. Saben on recau vostès el resum de tot això? Doncs que estem davant de l'enèsima contrapartida de governar en Vox. Nosaltres ja ho vam dir el seu dia, ja ens cansem de repetir-ho. Possiblement vostès pensen que ens tornem pesats en aquest tema, però ens pareix necessari. Pactar d'ultradreta de Vox, PP, AIGES i contrapartides. Ja vam advertir a PP i PP. Aigües contrapartides com retirar els 20.000 euros de la Fundació Caixa de Navas per a llegar de Carme Santos, o retirar els noms dels premis de la música valenciana, retirar 2.000 euros del conveni per plantar una creu a un cementeri municipal, programar activitats de com s'ha de caure a la setmana del 25è on es commemora la lluita per l'eliminació de la violència contra les dones, no posar la bandera LGTBI al balcó de l'Ajuntament, vetar la flama del Canigó de la programació de la Fira i Festes, eliminar els banquets violeta i arcoiris de la nostra ciutat, acusar els vaixells humanitaris aplegats al port de Vinaròs de Negredos, arraconar lectures de manifest fora de les portes de la Casa Consistorial o, per exemple, com veurem avui també en el plenari, demanar la sortida de la Mancomunitat per la taula de sènia de la ciutat de Vinaròs. Miren, jo estos dies en la gestió de la dana hem sentit frases com que tots som iguals o que el sistema ha fallat, no? Nosaltres, personalment, a nivell polític, no anem a entrar en un retret d'acusacions respecte a aquest tema perquè ni és el tema, ni és el punt, ni és el moment. Creiem que ja hi haurà temps suficient per al debat. Però sí que volem posar de manifest que ni tots som iguals, ni el sistema ha fallat. Bàsicament perquè hi ha una clara diferència entre gestionar d'una forma o d'una altra, depenent de qui ens governa. Ja que mentre uns exhumàvem la llei a la mà per la dignitat i la memòria, d'altres detallen la memòria històrica i planten creus al cementeri en plena dana mentre tenen a un quartet les restes d'un represaliat pel franquisme per enterrar. Evidentment, el que es mostra és que el sistema no falla, sinó que els que estan fallant són vostès. Moltes gràcies. Señor Panamá, de la palabra. Gracias, señora alcaldesa. Bien, es obvio y evidente que el punto no le debe parecer muy criticable cuando se ven en la necesidad de atribuirnos a otros competencias que ejercen otras administraciones. El problema que tienen ustedes es que, una vez más, a través de la realidad del punto que estamos tratando y no de los discursos que están elaborados más, según parece, para escucharse a sí mismo, señor Albella, que para reflejar el contenido de lo que estamos tratando en este salón de plenos, pone de relieve lo obvio. Y es que esto demuestra que durante 8 años lo podrían haber hecho ustedes. Y no son 2.000 euros, son 2.000 euros anuales. Señora Bella, lo que usted ha afirmado que yo dije en esa reunión es mentira. Y es tan obvio que es mentira como que usted no participó en esa reunión. Por lo tanto, habla de oídas. Y según parece, el teléfono está cacharrado. Mire si es mentira que estamos trayendo a aprobación a este salón de plenos un convenio que supone una rebaja de 2.000 euros anuales, que uno dirá, hombre, no es mucho, hombre, pues depende, teniendo en cuenta que la aportación que hacía el ayuntamiento eran 12.000, supone una reducción de más del 16,6%. Por lo tanto, es significativa, sobre todo si la ponemos en relación a las reducciones que aplican el resto de firmantes de este convenio. La UGI mantiene su aportación exactamente igual, el Ayuntamiento de San Mateo mantiene su aportación exactamente igual y la Fundación Caixa Vinaròs mantiene su aportación exactamente igual. El Ayuntamiento de Vinaròs a partir de ahora abonará 10.000 euros anuales, San Mateo 3.000, la Fundación de la Caixa otros 3.000 y la UGI 17.000. Miren ustedes, el problema que tienen son los discursos que ustedes articularon cuando en este salón de plenos planteamos la posibilidad de renegociar este convenio. En ese momento, los problemas no eran todos los que hoy nos han dicho en este momento. En ese momento, los problemas, según ustedes, eran que poníamos en riesgo la continuidad del convenio y de la SEU en Vinaròs. Mentira. La realidad, hoy, evidencia que les ha desmentido. Segundo problema para ustedes que suponía renegociar ese convenio. Cuidado, a ver si el resto de entidades van a bajar sus aportaciones y, por lo tanto, se va a poner en riesgo
actuaciones tan importantes como puede hacer en la Universidad para Mayor. Mentira, desmentidos, otra vez más por la realidad. De eso hoy no quieren hablar, que es de lo que hablaron en su momento, porque una vez más quedarían retratados como lo que son, embusteros. Embusteros. Y puestos a utilizar términos coloquiales, señora Bella, asusta viejas. Vamos a ver si les decimos a los usuarios de determinadas actividades que se está poniendo en riesgo. ¿Hoy qué les van a decir? ¿Le van a pedir perdón? Aludiendo a esa dignidad a la que usted aludía con anterioridad, ¿va a reconocer que se equivocaba? ¿O va a reconocer abiertamente que no se equivocaba puesto que sabe que mentían de forma flagrante, como ha mentido usted cuando me ha atribuido palabras que yo no dije? Señora Bella, ¿sabe lo pobre de su argumentación? ¿Y sabe lo absurdo de la misma? Se queda retratado. Y queda retratado por la actitud del resto de firmantes de este convenio. No, es que están impidiendo que se hable o se trate la memoria histórica. No, es que están destruyendo el legado de Carlos Santos. Mentira. Y si fuera así, ¿cree que la Fundación Caixa Vinaroz firmaría el convenio, posibilitando eso? ¿Cree que el Ayuntamiento de San Mateo, gobernado por compañeros de partido de ustedes, propiciaría firmar un convenio en contra de la memoria histórica? Mentira, señora Bella, y lo sabe. Pero claro, no dejemos que la realidad nos desmonte la argumentación, aunque para ello tengamos que ficcionar como se ficciona en las tablas de un teatro, ¿verdad, señora Bella? Pues bien, si yo lo reconozco, que el teatro lo hace usted muy bien, hoy ha dado muestra de ello. ¿Quiere usted criticar a los representantes del Ayuntamiento de San Mateo por firmar un convenio que da la espalda a la memoria histórica? Dígalo. Porque si eso es lo que estamos haciendo en el Ayuntamiento de Vinaroz, también lo están haciendo en el Ayuntamiento de San Mateo. ¿Quiere usted criticar a la Fundación de la Caixa Vinaroz por destruir el legado de Carlos Santos? Porque si eso es lo que está haciendo el Ayuntamiento de Vinaroz, también lo está haciendo la Fundación cuando firme y suscribe ese convenio. Y por supuesto la Universidad de Jaume I. Señora Bella, si el problema de ustedes saben cuál es, que se creen sus propias mentiras. Que esto no lo hace el Ayuntamiento de Vinaroz. Esto lo hace el Ayuntamiento de Vinaroz, la Universidad Jaume I, el Ayuntamiento de San Mateo y la Fundación Caixa Vinaroz. Decía la señora Cerdá que la cantidad es ridícula. Pues hombre, no será tan ridícula cuando le llegue a usted a votar en contra. Y no será tan ridícula, sobre todo si la comparamos con la gestión de este convenio que hicieron los gobiernos a los que usted perteneció durante los 8 años que precedieron al actual. ¿Sabe el problema de ustedes cuál es? Que dijimos que se podían negociar unas mejores condiciones para este ayuntamiento y lo que en su momento dijimos, hoy lo demostramos. Y por supuesto que ustedes se tienen que oponer a la firma de este convenio en estos términos. Porque no hacerlo sería reconocer expresamente que ustedes han estado holgazaneando cuando fueron gobierno municipal. Porque ni tan siquiera se planteaban negociar convenios que ahora demostramos podrían ser renegociados a la baja sin poner en riesgo el servicio o los servicios que se obtienen a través de ellos. Miren, podrán decir lo que quieran, pero la realidad es que después de firmar este convenio, los vinarocenses salen beneficiados. Van a seguir teniendo los mismos servicios a un coste menor. ¿Esto a quién le parece mal? Pues aquellos que viven con los ojos tapados por el sectarismo. Aquellos que piensan que ampliar los bloques temáticos en torno a los cuales poder trabajar en este convenio supone dar la espalda a los que hasta ese momento habían sido reconocidos expresamente en el mismo. No, aquí en ningún momento se está diciendo que no se puede hablar o trabajar en torno a la memoria histórica. Aquí en ningún momento se está diciendo que no se puede trabajar en torno a la figura de Carlos Santos. Y seguramente el tiempo les volverá a desmentir. Y seguramente cuando esto pase, ustedes volverán a hacer lo mismo que han hecho hoy. La callada por respuesta, venir a hablar de lo que hacen otras administraciones, porque si nos ceñimos a lo que está haciendo este gobierno municipal, debe ser muy poco criticable cuando invierten su tiempo a lo que hacen otras administraciones. Señora Bella, tiene usted la oportunidad de corregir. Yo no dije lo que usted dice que dijo. Y si fuera así, demuéstrelo. Cambie de informadores, porque venir aquí a partir bulos, pues me deja usted retratado como lo que es, una persona muy poco seria.